nostra història és una història molt simple. La setmana passada, jo i la Patrícia vam sortir a passejar, però el temps estava molt oscuro i vam fer por de la tempestat. I vam tenir una idea. Vam anar a la casa de la Patrícia per veure una pel·lícula. Però com la Patrícia estava molt cansada, va dormir. I jo vaig veure la pel·lícula sola. Ara, el temps estava fosc. Fosc, no oscuro. Aleshores jo vaig tenir un somni i vaig pensar que estava en un castell amb la bèstia i vam ballar tota la nit i després vaig despertar Esporuguida. perquè estava sola. Amb por. Amb por. La Lianara va anar a la seva casa. És clar.